Bon dia des de Salt. Avui som aquí davant de l'Ajuntament per celebrar el 19è aniversari dels Marrecs. Ja fa 19 anys. I en aquest motiu han vingut les colles de Barcelona, Castellers de Barcelona per una banda i per altra banda Castellers de la Vila de Gràcia per actuar amb nosaltres. Totes dues són colles de molt alt nivell. Thank you.
Thank you.